l'objectiu de la campanya és que deixi de ser una campanya i passi a ser una reivindicació i una realitat i que s'acabi legislant perquè en la societat en què vivim desapareixi la precarietat laboral. I aquesta nova realitat, que principalment és fruit de la crisi econòmica, que abans ja existia, perquè situacions de precarietat i d'explotació laboral, per desgràcia, sempre n'hem tingut, però a partir de la crisi econòmica i especialment de les reformes laborals, doncs hem passat a una situació doncs, que el precariat, per dir-ho així, és l'activitat que trobem més en els nostres dies. En aquests moments estem parlant que estan en una situació de precarietat laboral 4 de cada 10 persones que treballen a Catalunya. I per tant això és una dada suficientment greu i denunciable com perquè la visibilitzem. Però podríem anar més lluny. Podríem arribar a dir que pràcticament tothom estem en una situació de precarietat si mirem quines eren les nostres condicions de treball, la gent que hem mantingut la feina del 2007 a ara. Per tant, tothom majoritàriament estem en unes condicions de treball pitjor que l'inici de la crisi econòmica. Però especialment aquella gent que ha perdut la feina i l'ha trobat, especialment aquella gent que ha entrat al mercat de treball per primer cop, resulta que el que es troba no és allò que estant algun any treballant acabes sent definit en la teva feina, sinó que el que es cronifica és la precarietat i l'explotació laboral. I també una altra dada a visibilitzar. Quan parlem de precarietat i explotació laboral i de precariat, acabem visibilitzant una sèrie de professions. Ens fixem en els comerços, en els hotels, en els restaurants, en els repartidors de Glovo, en la gent que treballa al camp, en la gent que treballa en les empreses multiserveis, en les fàbriques, i és evident que aquesta gent està en una situació de precariat. Però hi ha altres professions que estan igual o pitjor i que no es visibilitzen. I, per tant, l'objectiu d'aquesta campanya és visibilitzar-les totes. Molts petits despatxos o molts mitjans despatxos, per qüestió de recursos, han de tirar del fals autònoms. El fals autònoms, parlàvem de periodistes i d'altres professions en les quals hi ha molt fals autònom, l'advocacia, com diríem en castellà, en casa de herrero, cuchillo de palo, probablement és on hi hagi més falsos autònoms, i això també es permet a l'hora de que no hi ha una patronal formada, no hi ha una patronal forta, on grans i petits despatxos, i sobretot tot el que és la massa en exercici dels despatxos, hi estigui. Una persona en la qual els recursos públics, tots nosaltres, hem invertit molts diners perquè es formi i és molt bona, acaba d'haver de marxar, tenim fuga de cervells cap a Alemanya, cap als Estats Units i a més. Som un país tan ric que ens podem permetre això o podem començar a pensar en llarg termini i estabilitzar gent bona? Tenim una pàgina web habilitada en què podeu evidenciar quina és la vostra realitat, connectant nosaltres a partir, hem fet una cosa doncs, allò més moderna i més adaptada a les noves realitats, que és que la gent a través de les xarxes socials nostres, d'Instagram, de Facebook, de Twitter, es puguin posar en contacte amb nosaltres doncs, per denunciar les seves situacions de precarietat o d'explotació laboral. És una demostració que el sindicalisme no només ens dediquem a defensar els llocs de treball que ja hi són, els de les empreses, els del sector públic, ens dediquem i ens preocupa especialment aquella gent que pateix la situació de precarietat i explotació laboral i que en la majoria dels casos no es pot defensar, perquè si intenta defensar-se des del seu lloc de treball, el més probable és que el que li caigui passant és que perdi aquell lloc de treball. Per tant, el sindicalisme el que ha de fer és tindre una presència molt més clara i molt més present en la defensa del precariat per defensar aquells que no es poden defensar.